soc soci del Casal Independentista de Sants, portaveu d'Alerta Solidària. Moltes gràcies per haver vingut, a tots i a totes, per seguir lluitant cada dia. Ens tornem a veure aquí i a les properes diades, a les properes convocatòries i mobilitzacions. Prepareu l'espurna, que la flama s'estengui. Visca la terra!